Abans de que eliminassin el verb en Spirit, li hem demanat a los hermanos Manera, no a los hermanos, perquè sempre dic Carlos, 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 Carlos i Arena, no? Els he demanat que ens expliquin quin és el seu projecte, quin és el riu on s'han fotut, i què és el que els queda per davant. Tenen el barco allà, que hem estat fa un moment veient el barco, que s'ha construït ells, no? Llavors ens ha semblat molt oportú, perquè penso que avui, no, aquesta nit porteu el barco allà. Demà per ara. Demà per ara. Demà cap a l'Orient? No, clar, no, no, no l'Oriente Medio, no, l'Oriente, no, l'Orient. Vale, llavors, ens ha semblat molt interessant que ens poguessin explicar què és el que han fet i què és el que venen per davant, no? Llavors, doncs, us deixo, teniu una cunya de 15 minuts, però aprofitem-la, vale? Bueno, moltes gràcies, i moltes gràcies a la Fundació per convidar-nos a ensenyar el nostre projecte. I moltes gràcies a tots per assistir. Bueno, en principi, volíem fer una explicació molt ràpida de com ha dit el resto del nostre projecte. Som dos germans, germans Manera, i jo m'he dedicat una mica tota la vida a navegar, a navegar amb tot, amb tot el que he pogut. M'he pujat tot el que m'han convidat de barcos i després he treballat, no? He treballat de regates, de navegant oceànic, de, bueno, amb diferents classes, no? I m'he quedat enganxat amb el mini és el vaixell d'oceànic més petit, que és un vaixell molt, molt petit, de 6 metres i mig, aquí ho veieu, en el que ja he fet una mini transa, no? I, bueno, em vaig quedar amb ganes d'anar un pas més enllà i fer aquest projecte. Aquest projecte, la motivació era anar un pas més enllà, és construir un barco nou, amb unes idees noves, no? I aquí, nacional, que moltes vegades doncs, hem tingut barcos punters, però no construïts aquí. Llavors, bueno, jo veu la meva mini transa fa 2 anys i començo a pensar com seria el barco ideal per poder competir a la següent mini transa, no? Què és el que podem avançar a nivell de disseny i de construcció per poder lluitar al capdavant d'aquesta competició, no? I llavors em poso en contacte amb el dissenyador Sant Manuart, no sé si coneixeu una mica el dissenyador Sant Manuart, és un dels dissenyadors de l'Indy, de la Copa Amèrica, de l'equip de Red Bull a l'Indy, i bueno, ja és un dissenyador que ha fet molts altres vaixells, molts minis, i bueno, ens posem a parlar d'aquest concepte de vaixell, que és un vaixell que, com veieu a la foto, vola, però no vola del tot. Hem de deixar clar que el barco no busquem un vol, un full foiling, que se li diu, que és un vol sostingut, com per exemple la Copa Amèrica, no? que volen completament. Simplement volem reduir la superfície mullada i aixecar una mica la proa. No? Per què? Bueno, perquè jo, considerant, no? des de la meva experiència de navegar, mantenir un vaixell volant durant 12, 13, 14 dies a través de l'Atlàntic, ho trobo un animal. És a dir, encara que a nivell tecnològic i a nivell físic es pogués fer, a nivell personal i del que és una persona, no? Del que ha de viure una persona durant 12 dies volant, ho veig molt lluny encara de la nostra capacitat. No? Quan parlem sobre vaixells de full foiling que volen, doncs volen, no? amb mar plana, en condicions idíl·liques, amb una fèria darrere, amb un metge, amb una tripulació de 7-8 persones, i tot un equip d'enginyers darrere, no? Aquí estem completament l'oposat, que és tu i tot l'Atlàntic per davant sol, sense assistència, sense comunicació i amb el que portes, o sigui, amb el que surts, no? Llavors, has d'intentar, no?, veure quin és l'equilibri de fins on volem arribar, no? Físicament, som humans i tenim aquestes limitacions. Bueno, i d'aquí va partir aquest concepte, no? Que és aquest vaixell que porta uns fulls que, torno a aclarar, no són per volar, sinó són per sustentar i aixecar una mica el vaixell, no? Aixecar la proa del vaixell. I bueno, quan posem a dissenyar aquest disseny amb el Sam, coincidim els dos mútuament amb aquest concepte, no? El Sam ha fet altres minis voladors ara mateix, de volar completament, però bueno, coincidim els dos en que aquest tipus de concepte pot funcionar. I llavors poso a construir el vaixell. Em poso a construir el vaixell, m'alio amb un astiller nacional que es diu Sinergia, per
per fer el primer vaixell amb monjos de control numèric completament. Estem parlant del mateix tipus de construcció que Copa Amèrica, i tot el vaixell està fet amb control numèric. No? Per què? Perquè, bueno, com en tot, vull anar un pas més endavant, no? I si anem a buscar el millor dissenyador o el millor dissenyador, el millor dissenyador i un bon concepte, doncs, sumem, no? Una estilla amb una tecnologia bruta. No? Llavors, bueno, ens posem a construir vaixell amb motllos de control numèric, amb folls fets amb preprec, aquí hi ha un preprec, o sigui, amb tots els mètodes de construcció que diguéssim que estan a l'última, amb la mateixa tecnologia de disseny de la Copa Amèrica, a construir amb un mig. No? Això implica tot un procés d'aprenentatge, perquè per mi jo faig això, he parlat perquè m'agrada sentir, perquè m'agrada navegar, però jo faig això perquè m'agrada aprendre. Jo soc una persona que m'agrada aprendre, llavors faig això perquè m'agrada aprendre. I em poso a construir aquí a Silèsia amb ma germà, que no us l'he presentat encara, però ma germana és el meu suport número 1, també navega, navega des de petita, i bueno, ens posem els dos a aprendre, com construir, aprendre tots els materials. No? Jo havia construït ja un barc, havia laminat, havia treballat la fibra de carbon, però no en aquest nivell, evidentment. I bueno, ens posem a construir i els dos ens hem passat un any, gairebé un any, construint a Cartagena, i ara estem disfrutant el superbarc, estem disfrutant aquest barc, com podeu veure aquí, el tipus, el foil, que en aquesta foto es veu molt bé, no? Com surt. Bueno, ens hem posat els dos a disfrutar aquest barco i ara l'objectiu és la propera militància. No? Tot això ve donat d'anar a la següent militància, 2023. És un vaixell que... l'anterior? Sí. És un vaixell que, diguéssim, estem a l'última de nivell de foils, no? De perfils, d'això de sustentació, això de l'últim. Però en cert part també busquem una polivalència, és a dir, és un vaixell que si volem podem treure els folls completament, no? I acaba sent un vaixell no convencional, perquè no té res de convencional, però menys radical, no? Diguéssim. Llavors el fa més polivalent. Per això, ara aquí veieu el foll completament posat, però també pot estar completament recollit. No? Llavors, quan no necessites aquesta potència de foll i vols anar una mica més tranquil, que poques vegades, però una vegada sí, doncs ho pots fer. Bueno, té altres conceptes també molt xulos que m'agradaria parlar, com ara aquí no es veu, però la primera foto, com sembla jo, la major, és també el primer vaixell que té major... Ah, no, el primer porta el risc, va. És el primer vaixell que porta un deck sweeper, el primer mini transit que porta un deck sweeper, és a dir, una major correguda de dalt del màstic a la coberta. Aquí portem un risc, llavors no es veu, però la major completament va a ras de coberta. No? I bueno, ara ens enfrontem amb tot això, he explicat una mica tot el que venim, no? I ara ens enfrontem a una temporada de regates, els dos conjuntament, perquè fem les regates a dobles, les fem els dos que ja hem anat junts moltes altres vegades, amb Figaro hem anat junts amb altres classes, no? I ara ens enfrontem a aquest calendari, no? A la temporada de l'Atlàntic, diguéssim que és on hi ha més prototips, no? on ens podem mesurar més. No? I aquest és el calendari que ve ara, per això estàvem comentant que demà carreguem i ens anem directament a l'Orient per començar aquesta temporada de regates. En aquesta temporada de regates és difícil perquè s'ha de saber apretar el vaixell, però també s'ha de classificar. Jo tinc la classe per la mini transit, però he d'acabar de classificar el vaixell. És a dir, necessito acabar dos de les quatre regates que tinc per poder estar. Esperem que totes, però hem d'acabar sí o sí dos, no? Per poder estar oficialment inscrits a la mini transit. Bé, inscrits no, classificats. I, bueno, això era una mica el... No sé, tot i una... Però, bueno, m'agradaria compartir això perquè és la nostra passió, és el que hem fet de la germana i jo, ho hem fet amb molt de carinyo, molt de carinyo, moltes hores, molta energia, i us convido tots a que vingueu a veure el barco perquè la veritat és que, bueno, jo m'he acabat acostumant perquè, bueno, perquè passo moltes hores, no? Però encara em quedo embobat mirant-ho, no? I bueno, i és una cosa molt peculiar de veure. Us convido tots a veure-ho i a fer-me preguntes i
tot. Mira, aquí sí que es la major porra de les metres. Aquí sí que es la major que arriba a coberta. Quan parlava abans de la botavara que heu vingut als del barco, abans que heu vingut, del barba a l'altre costat, i la major és totalment correguda. No? Aquest és el nou del barco que parlàvem d'aixecar el vaixell, no? Però no volar. Simplement aixeca, com podeu veure aquí, el barco està 80% fora de l'aigua, no? I això el que genera és que comencin a planejar abans. Comencem a planejar abans que els altres, no? I també amb molta estabilitat. Al final és seguretat perquè té molta més estabilitat que un vaixell normal. Sí, si ha hagut alguna pregunta... L'has provat en una de la gran de l'Atlàntic? Sí, era... A l'Atlàntic no, però... A Cabrera, sí. El gran què, no? Del disseny del barco és per què dissenyes un barco. Tu no pots dissenyar un barco per totes les condicions. És a dir, si dissenyes un barco per totes les condicions, no guanyaràs cap. No? Llavors, el barco està dissenyat enfocat específicament en aquesta condició. Una llarga, una creuada a l'Atlàntic, que és una condició molt difícil per un barco normal. No? I el primer dia que vam provar amb 1,5 metres, 2 metres d'onada, respon molt bé. La idea és que el barco respon molt bé, no clava la proa, que és la por més gran de tots els foils, no? Que quan volen acaben fent un oist d'aigua, que se li diu, no? Fica tota la proa sota l'aigua i per en sec. De moment no hem tingut cap. De moment no hem tingut cap oist d'aigua, que i hem navegat ja pues, el barco té 1.200 milles amb fins a 30 nusos de vent, però de popa l'hem provat fins a 24 nusos de vent. Encara queda per provar, no? Però la condició més crítica, diguéssim, estem molt contents. Bueno, això mai no s'ha de dir, però l'objectiu és tindre totes les armes per poder estar al cap davant. Correcte. Estem en búsqueda de recursos. I això vol dir que hi ha un pagat que és un pare. Correcte. Em deia, has passat l'herència en vida. I has un detall per part seva, no? Però si trobessin algun que ajudés... Correcte. Si algú vol contribuir, que algú vol la imatge del barco, perquè realment això és molt necessari, no? És molt necessari que hi hagi darrere una imatge, un suport econòmic que, bueno, que permeti que el projecte segueixi endavant, no? Perquè al final és molt difícil tot això sense un suport darrere i encara estem en busca d'aquesta empresa que vulgui tindre aquesta imatge, perquè al final el barco és vermell, el barco fins ara estava tot en secret per la construcció, per el concepte, etc. Però ara començarem a fer públic, hem començat a fer publicitat i cada regata pues, és una oportunitat, no? I és una història explicar que estaria molt bé que tingués una empresa d'arrere, no? Com que és... Una o unes quantes, sí. Jo em fos espais de l'altre. Ensenyar, us passaré un vídeo ara, us passem un vídeo perquè veieu una mica com anava al barco. Sí. Jo recordo el Joan Saldini, que quan buscava esponsor, va buscar el càssic. Esponsor, va. Però clarament, el càssic. Ho busquem esponsor. El seu concepte és full foiling, volar completament.
el nostre és oposat, no? És una mica el yin i el yang, una mica. Però sí que és veritat que quan és el mateix dissenyador i el pla de coberta, per exemple, no? El pla de coberta és molt semblant. Crida l'atenció. Però bueno, ara és que la Carolina ara ha posat els polls, fins ara no havia posat els polls. Ara ha posat els polls, llavors ara sí que veus que canvia completament. No, no has parlat també de com... Sí? Sí. La classe mini al final som tots rivals, però som tots companys. No? I al final tots volem aprendre, tots volem aprendre de tot. Llavors sempre estem en continu comunicació de això funciona, això no funciona. És que al final som tots rivals, llavors fins a on t'han dit, no? Què és el que volem fer. La foto aquella que hem vist amb la prova tan aixecada, és millor amb la prova tan aixecada o una mica menys aixecada en quant a rendiment? El gran que és que aixequem la prova, no? I després la baixem, no? És a dir, si el mateix concepte quan anem una fòbia, no? I comencem a anar però no planeja, llavors comencem a aixecar la prova, clava la popa molt i comença a arrastrar, però després quan ja planeja, baixa, no? I entra en el trim, que se li diu, el trim, i ja, llavors aquell és el mateix, llavors d'aquí el va recuar completament ja en planeig, no? No porta la prova tan aixecada. El fotball coincideix en el moment en què encara està arrencant. Però bueno, al final pots utilitzar els dos mòduls. Pots utilitzar portar la prova aixecada per passar millor la onada i tindre una velocitat mitja millor o trimar, diguéssim, a veure així perquè porti la prova una mica més baixa i... Amb aquest tipus de cas, quan li treus els folls, el cas que no ve va bé? Sí, aquest era per el que venia dient, que era molt polivalent. De fet, nosaltres hem innovat en moltes coses, però partim d'un cas que és cop, que se li diu, que és rodó, que ja està gastat, no? Bueno, ja està gastat. No el mateix, perquè no serà el mateix disseny, però la filosofia sí, i està gastat i funciona. Llavors, quan traiem els folls completament, amb poc vent, per exemple, el cas funciona perfectament. És la polivalència que també buscava una mica. Com és la quilla? La quilla és una quilla pivotant, que va de 35 graus a menys 35, i el que té és una caiguda perquè fa de foll. El que buscàvem amb aquesta quilla és tindre sustentació fins a 9-10 nusos de velocitat, i a partir de 9-10 nusos de velocitat, perdona, paradigmatitzant fins a 9-10 nusos de velocitat, i a partir d'aquí el que fa la quilla és aixecar el bar. Aixecar el bar com un foll, exactament el mateix. Gràcies. Y había una acabada. Yo no valí. Bueno, muchas gracias a todos, ¿eh? Un altre aplaudiment per desitjar-li tota la sort del món.